Un total de 57 estudiants realitzaran pràctiques formatives remunerades durant aquest estiu a l'Ajuntament d'Ontinyent, dins del programa La DIPU et Beca, cofinançat pel Consistori i la Diputació de València. Enguany, per quart any consecutiu, les pràctiques es duran a terme durant els mesos de juliol i agost. De les 57 beques, 13 seran per a l'àrea administrativa i econòmica, 11 per a benestar social, 8 per a esports, 7 per a arxiu i museu, 3 per a turisme, 3 per a l'àrea jurídica, 3 per a medi ambient, 2 per a biblioteca, 2 per a l'oficina tècnica, 1 per a joventut, 1 per a l'àrea informàtica, 2 per a videoteca i 1 per a premsa, disposant tots els becaris dels seus corresponents tutors, que els serviran de guia. Animar a tots els jovens per a que puguen presentar, per a que tinguin aquesta sort de poder treballar 57 persones a ser l'Ajuntament d'Ontinyent i que coneguen de primera mà la feina que fan els professionals de l'Ajuntament i, com he dit, puguen aprendre molt d'aixòs professionals. Animar-los a que es presenten i un any més, juliol i agost, podran tindre el seu primer sou i tindre ben empleat d'aixòs mesos. Una de les coses bones també de les beques és que ells van a tindre un tutor, no?, que a més d'ajudar-nos, diguem, els xavals en les nostres tasques, nosaltres com a tutors anem a ensenyar-los coses i ells van a aprendre, no? Entonces està bé perquè és com una retroalimentació i un feedback de tot, no?, d'aprenentatge. N'hi ha àrees que hem llevat, altres hem posat, no?, i d'alguna manera, si veiem que no cobreixen les seues expectatives, també intentem millorar. Enguany, la novetat és que es poden presentar les sol·licituds online a través de l'oficina virtual accessible des de la web municipal, emprant un certificat digital. Entre els criteris que prevaldran, els principals són l'adequació dels estudis a l'objecte de la pràctica, la nota mitja i que els estudiants siguin dels últims cursos de carrera. Des de fora, des d'allà on estiguen, València, Alacant, Castelló, Madrid, Teruel, on vulguin estar, podrien presentar-ho. Els 57 estudiants tindran una dedicació mínima de 25 hores setmanals amb una remuneració de 500 euros bruts mensuals, contemplant al seu contracte la cotització a la Seguretat Social. Les bases es poden consultar ja en la web ontinyent.es. Poden presentar-se les sol·licituds des de demà i fins al dia 10 de juny i els aspirants poden ser estudiants de cicles formatius de formació professional, estudiants universitaris i de màsters universitaris reconeguts oficialment.